Al Mobile World Congress es presenten les novetats en què està treballant el sector de la telefonia mòbil i que dominaran el nostre dia a dia en els propers anys. Així doncs, per saber com ens comunicarem en el futur, cal estar atents a les propostes de l'edició d'enguany. Si molts de nosaltres encara no tenim el 4G, al Congrés de Telefonia es parlarà de la cinquena generació. Com serà i per què servirà és el que es revelarà en els propers dies, però el que se sap del cert és que el 5G és sinònim de més velocitat. L'única cosa que sabem és que serà una única xarxa que unirà unificarà la xarxa actual de telefonia mòbil i la xarxa de telefonia fixa i d'internet fix per donar un servei integrat i de molta més velocitat. Ja ho va anunciar l'any passat, però aquest ho farà efectiu. WhatsApp llançarà el seu servei de trucades de veu. Sí. També veurem els nous smartphones de Samsung sí. o d'HTC. Però més enllà dels telèfons mòbils de gamma alta, aquest any el sector vol ampliar mercat al tercer món. La indústria el que pretén ara és ja no millorar-nos la nostra connexió, sinó sobretot donar connexió a milers de milions de persones del Tercer Món que ara no tenen internet. I això com ho faran? Doncs amb això, amb, amb terminals molt econòmics, i també ho faran amb iniciatives com, per exemple, internet.org de Facebook, que és una iniciativa que pretén que les operadores de telefonia que donen servei a aquests països emergents ofereixin el servei d'internet de, de, de forma gratuïta a canvi de millorar el, doncs, el desenvolupament econòmic i social d'aquell país. Els aparells wearables també seran plata estrella al mobile. Ja coneixem els rellotges connectats, però els d'aquest any seran amb color, tindran més bateria, interactuaran millor amb el telèfon i s'assemblaran més al rellotge de tota la vida. Hi haurà més objectes connectats en el sector industrial i l'automobilístic. També a nivell més quotidià, amb els termòmetres per a nadons o raspalls de dents que es podran controlar i monitoritzar. L'elecció de Barcelona com a capital mundial del mòbil ha contribuït entre d'altres a la generació d'una notable activitat del sector de telefonia mòbil a Catalunya. Això vol dir que ha sortit una indústria incipient d'aplicacions mòbils, algunes de les quals, sobretot les que tenen a veure amb els jocs, amb el lliure, sí que tenen una certa projecció internacional, però també tenim coses del tipus internet de les coses, o sigui, hi ha Open Trends o Urbiótica, són empreses que estan al Congrés de Telefonia Mòbil i que es dediquen a fer sensors urbans, sensors d'aparcament, sensors de, de contaminació ambiental...